Els contextos, la forma que tenim de relacionar-nos i les diferents formes que tenim d'abordar els conflictes m'han permès descobrir una manera útil, eficaç i emocionalment positiva de resoldre'ls. Em dic Òscar i sóc un educador de l'Ajuntament de Mollerussa. Mireu, el meu treball sempre té una característica que és que em volen fer córrer i tinc que apagar focs originats des de fa molt de temps en un sol segon. I jo penso, les coses s'han de resoldre ràpid o han de tenir el seu propi temps, base de qualsevol bon treball que bé s'esdevé. Ara bé, ni massa ràpid ni massa lent. Una noia de 12 anys va robar moneder de la meva companya. Els dos som educadors d'un espai jove intercultural. Com el va agafar? La Montse deixava i continua deixant el seu bolso amb la resta de bosses dels altres joves. Excés de confiança o la confiança com a base del treball? Que il·lusos, diuen alguns, no tenir control dels propis objectes i encara menys treballant amb adolescents. Il·lusos o il·lusionats de treballar amb ells, pregunto jo. Teníem dues opcions, denúncia a Mossos perquè el fet arribés a Fiscalia i quedés arxivat perquè la noia no té 14 anys, però això sí, ella hauria d'anar a Mossos amb els seus pares i hauria de veure que és una delinqüent. O bé treballar amb ella a través d'un programa de reparació de danys que l'ajudi a pensar i a reflexionar. Perquè, evidentment, el que sí que està clar és que la Montse volia i havia de recuperar el seu moneder o tenir-ne un altre de nou. Confiar i ser bo no vol dir que siguem bobos o ingenus. Els dos decidim utilitzar un programa de reparació de danys. Els sentiments que es generen al voltant dels fets per part de les dues parts i les accions que decidim emprendre amb la noia es basen en la confiança, l'escolta, el no tenir pressa i el no tenir cap tipus de venjança ni represàlia sota la premissa d'un joc net. Ara bé, un joc amb la seva estructura, les seves normes i els seus mecanismes de regulació, control i avaluació. Mentre dura tot el procés, i de fet acaben passant 3 mesos, la noia continua venint a l'espai jove i paral·lelament amb ella i la seva mare iniciem un procés on l'escolta i el diàleg generat ens van permetre donar resposta a uns interrogants universals. Com? Quan? Per què? El fet de posar de manifest aquelles emocions i aquells sentiments inicials que es van generar en cadascuna de les parts va permetre aflorar l'element de la corresponsabilitat i que la noia, fruit de tot el procés, anés construint i proposant diferents maneres madures de reparació. Va permetre que la Montse recuperés el seu moneder i que la mare i la filla descobrissin coses de cadascuna que les va fer replantejar quines pautes relacionals i de convivència tenien i, el més important, el poder descobrir i aprendre de forma vivencial i responsabilitzadora que els fets tenen uns motius, amb les seves conseqüències i amb els seus aprenentatges per totes les parts, fins i tot aquells que no són tan materials, sinó els emocionals. Avui la meva cara pot representar la de moltes i molts de vosaltres, en un passat, en un present o en un futur. Tinc molt clar que el meu dia a dia m'aporta moments de creixement professional i personal, que les experiències viscudes mai són ni han de ser iguals, però que hi ha una cosa important, poder compartir-les perquè ens ajudin a reflexionar sobre la nostra tasca i perquè moltes vegades ens ajudin a donar pistes per la nostra intervenció. Una tarda de febrer, freda, i d'aquelles en les que tens l'horari al mil·límetre i no et pots permetre incursions en el teu temps, va ser la que em van obrir la meva bossa i em van robar el meu moneder. Suposo que hi ha lligat caps, sóc la Montse, la companya de l'Òscar. Vam viure instants de confusió i dubtes. I el primer que se'm va passar pel cap és que, per alguna raó inexplicable, perquè en el fons sabia que no tenia lògica, la meva filla d'un any m'havia obert la bossa i m'havia agafat el moneder i els meus guants. Ràpidament, com us imaginareu, vaig baixar del meu núvol, perquè estava segura que havia arribat a l'espai jove intercultural amb els meus guants posats el febrer. I a més, em va deixar clar que la meva filla, tot i que sabia escalar cadires, encara no havia après almenys l'art d'obrir cremalleres, llavors ara ja sí. Quan, qui, com, la generació de mil dubtes del que havia pogut passar. Però és que no n'hi havia de dubtes. Havia estat una dels 13 nois i noies que aquell dia havien vingut a l'espai jove intercultural. D'un grup amb el que feia 4 mesos amb el que estàvem treballant setmanalment. I sabeu què vaig pensar jo quan vaig veure que no tenia les meves coses, que me n'havia d'anar corrents a una reunió urgent a l'Ajuntament a la que no vaig poder anar? Doncs, què li estava passant a aquella persona?
que dels 13 nois i noies, un d'ells m'havia agafat les meves coses, realment què li estava passant? No he pensat en mi i amb el mal que m'estava fent, perquè portava tota la meva documentació i a la setmana següent marxava de viatge, o sigui, ho necessitava. No, vaig pensar en la persona i vaig pensar, hosta, alguna cosa greu deu estar passant, és un toc d'alerta, no? Atenció, anem a veure com la podem ajudar. En el meu recorregut professional he hagut d'estar moltes vegades com a part mediadora en un conflicte entre joves i en on molt sovint algú d'ells els hi desapareixia alguna de les seves pertinències. Sempre he intentat respectar al màxim les característiques personals dels membres del grup per fer la intervenció que creia més adient en aquell moment i sempre he comptat amb una cosa molt important i és que jo no treballo sola, ho feia en equip i així que les decisions que prenem estan compartides per un grup de professionals tenint en compte molts punts de vista diferents, el que suposa per al grup una gran riquesa. El plantejament, l'abordatge ha estat sempre el mateix, però les conclusions i l'aprenentatge que jo he extret han estat molt enriquidors. El procés ha estat molt llarg, 3 mesos. El fet de participar com a actriu en diferents papers principals, a més, ha estat un treball personal molt important per mi. Soc l'educadora de l'Espai Jove, soc l'educadora de l'equip de prevenció i mediació comunitària, soc la persona que porta a terme el programa de reparació de danys a l'Ajuntament, treballo a l'Ajuntament de Mollerussa, o sigui, moltes coses afegides. He après a saber esperar el moment, perquè a veure, no ens enganyem, no és el mateix viure-ho en primera persona que ser la professional que porta la intervenció, no, i n'he après moltes de coses, o sigui, el fet de ser mare ja em va ajudar a mirar a moltes famílies d'una altra manera i a entendre moltes coses que potser abans les respectava, però podia tenir els meus dubtes, ara encara ho tinc tot molt més clar. A separar emocions. No és fàcil pensar que algun d'ells tenia totes les meves intimitats, els meus records, les meves fotografies, fa ràbia i a més nosaltres vam optar per treballar amb ells. Volia dir que a més jo aquella persona la tenia molt sovint asseguda a la cadira de la meva vora. Jo sabia que havia estat ella, però esperava que ella m'ho digués. He après també a ser coherent i respectuosa, per això, pel que us deia, he hagut d'empatitzar amb l'altra part, entendre que no és un atac personal i realment, al final de tot el procés, no ha estat un atac personal, no havia robat el meu moneder, el moneder de la Montse, havia robat un moneder perquè ella necessitava. L'equip hem apostat pel joc net, per la reflexió constant, pel respecte al procés lent i calmat, però imparable, que mitjançant el diàleg ens ha donat els seus fruits. És el que us deia, sabíem qui era, ens havien ajudat a saber-ho, però volíem que fos aquesta persona la que, en un treball personal, pogués tenir les eines per poder parlar amb nosaltres i poder-ne parlar del que havia passat. Un procés en el que no hi ha ni guanyadors ni perdedors, en el que jo m'he sentit preparada, molt preparada, i entenc ara a moltes persones que són víctimes, no? Quan et demanen o et diuen o jo necessito parlar o necessito explicar, que és el que parlàvem abans, no? Necessito dir que jo m'he sentit malament, necessito que l'altra persona sàpigui que jo m'he sentit malament i que a mi m'ha fet un mal. Recolzada, molt recolzada per l'equip i sobretot nosaltres com a equip hem intentat donar aquest suport a l'altra persona oferint-li molts espais de reflexió i a la seva família. Un procés en el que no hi ha càstig, una reparació, i en el que hi ha un acompanyament en el camí, que ha sigut molt llarg, però del qual estem molt satisfets. Som professionals, sí, però també som persones, sobretot abans persones que professionals.